El Departament d'Acció Social de la Generalitat de Catalunya centra esforços en les places en centre de dia al Maresme. Aquestes es duplicaran, mentre que per residència pública ja n'hi ha prous, d'acord amb els paràmetres europeus. També es treballa per desenvolupar les primeres places de la comarca pel que fa a la discapacitat física. Se'n faran a Mataró, a la tercera planta de l'hospital. També a Argentona i Palafolls. En conjunt, la voluntat per la creació de places de serveis socials es vol fer en comunicació amb l'administració i les entitats locals. La col·laboració amb els ajuntaments i amb els ens locals sempre ha existit, però el que s'està fent des de la conselleria amb la col·laboració dels ajuntaments i els consells comarcals, insisteixo, és sistematitzar més aquesta col·laboració i metodològicament avançar molt més de la mà, avançar molt més plegats. Per tant, nosaltres fem una programació amb la informació de què disposem i amb els índexs de cobertura, i aquesta programació evidentment anirà avançant a mesura de la diferent informació que ens pugui anar entrant del món local i fins i tot també de les entitats que fa molts anys que s'hi dediquen i que coneixen realitats molt concretes de territori. Paral·lelament, la programació també contempla la promoció de 100 places per gent amb problemes de drogodependència. La presentació s'ha fet aquest matí en roda de premsa, juntament amb la responsable d'Acció Social del Consell Comarcal, Neus Serra.